Sant Andreu de la Barca tindrà una actualització de l'ordenança cívica i de convivència que no s'actualitzava des de feia 20 anys. L'última era de l'any 2020. Aquesta duplica pràcticament els articles sancionadors. Hem passat de 51 articles a 104 articles de la nova norma, per tant es dupliquen i s'actualitzen en aquest sentit per també fer front, entre d'altres, a la venda de begudes alcohòliques, el consum de les pròpies begudes alcohòliques al carrer, diferents substàncies que estan totalment prohibides, actes vandàlics contra mobiliari públic o mobiliari privat. Com a punts destacables, l'actualització de l'ordenança preveu sancions d'entre 100 i 3.000 euros i castigarà de forma més estricta els reincidents. Per tant, aquelles persones que cometin el mateix tipus d'infracció de la mateixa naturalesa fins a 2 cops en un any, saltarà del tram econòmic la sanció. També s'ha fet especial èmfasi en la protecció dels menors i grups vulnerables, no deixant de banda les responsabilitats de les infraccions que poguessin dur a terme aquests mateixos menors. També volem habilitar que no s'incorporen en aquesta ordenança uns treballs de reparació en el bé comú, que precisament quan siguin menors els que facin aquesta infracció, siguin aquests propis menors els que puguin reparar la incidència a través de compensar la multa amb activitats a la comunitat. La norma s'aprovarà en el proper ple ordinari de dijous vinent i després del temps legals per la seva exposició pública i possibles al·legacions entrarà en vigor, donant així més poder sancionador a la policia local a la qual se li ha presentat aquest dijous.